Hola. Avui vaig a fer servir la taula perquè us vull explicar com he pensat utilitzar els reglets en música per a completar compassos. Si us interessa, quedeu-vos. A veure... sí, ja està bé. Per si qualsevol raó sigues docent o no, t'explicaré breument què són els reglets Cuisenart, no sé com es pronuncia, els reglets matemàtics, algú diu reglets Montessori. T'explicaré de què va. És que es tracta d'un material per a manipular les matemàtiques. Ai, la manipulació, que important que és i que poquet es fa a primària. Manipular de tocar, de sentir, de veure, d'experimentar en les mans. I els reglets faciliten la comprensió de les matemàtiques i el càlcul mental. Estic parlant d'estos reglets. Estos els vaig veure en Abacus i crec que tenen un preu de 7 euros per a socios. No sé si 7 euros per a socis o un poc més o un poc menys. I vaig veure els reglets, que jo ja feia molt de temps que havia pensat com introduir els reglets en música, per al cap i a la fi. Música i matemàtiques són cosins germans, i vaig veure l'oportunitat de tindre els meus reglets a casa. Per tant, com deia, els reglets faciliten la comprensió de les matemàtiques i també facilita l'interioritzar el càlcul mental, que és tan important. És un material molt útil per a comprendre la descomposició dels números. Mireu. Estos són els reglets. Vaig a ficar així per a que pugueu veure-ho millor. Cada reglet és un número. Tenim el blanc, que és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Per què dic que ajuda a la descomposició dels números? Perquè veiem que dos quadradets blancs, veiem que 1 i 1 és igual que 2. Veiem que 2 i 2 és igual que 4. I ja no vos dic per a entendre les desenes. En les desenes, així veiem super bé que són 10 unitats. Ho podem corroborar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I s'agrupa en aquesta. I es poden fer sumes també superintuitivament. Si jo dic 2 més 3 és igual a 5. Òbviament, ara per a tu serà un poquet estrany, és la primera vegada que ho veus, però se tracta de que des de molt xicotets, els xiquets manipulen estos reglets i estan tan interioritzats que el groc és el 5, que el verd claret és el 3, i ho tenen tan interioritzat que quan fan sumes és com onda, que fàcil! Ai, si jo haguera tingut els reglets quan era xicoteta, jo crec que m'hagueren solucionat la vida i no tindria la mania que tinc ara a les matemàtiques. Com podem introduir els reglets a l'àrea de música? Jo ja fa un temps que vaig pensar que podien servir per als primers cicles que estan treballant els principals compassos i les figures rítmiques, sobretot negra, blanca i redona. Ho podem relacionar fent que la unitat, l'1, equival a una negra, que el número 2 equival a una blanca, i el número 4 equival a una redona, que no sé si tinc. No tinc la redona, però bueno, ja ho sabeu, la redona, val? I el que he ideat ha sigut una forma de tindre-ho superclar. I és que jo, a la redona, al de 4, li he escrit la redona i el seu silenci. Al de 2, li he escrit la blanca i el seu silenci. I al de 1 li he escrit la negra i el seu silenci. Que jo escric Z, perquè l'altre és molt difícil per xiquets d'escriure. Llavors, jo us animo... i este és el de 3, que ara veureu que també el farem servir. Esto ja és com per a un altre nivell. No sabeu, és una blanca en un puntet, val? Llavors, jo ara vos anime a que no tingueu por d'escriure damunt d'estos reglets. T'han costat 6 euros, vas a fer-lo servir per a música.
no costa res escriure. Llavors vaig utilitzar ara un rotulador permanent i vaig a dibuixar una negra, un silenci, una altra negra, un silenci, negra i silenci, blanca, silenci, blanca, silenci. Vaig a fer un mega zoom. Redona, silenci, redona, redona, està ja matxacat el roto, i silenci. Vale. Ara, el que jo he fet, he ideat, he pensat, que això podeu fer vosaltres també, és una fitxa d'exemple per a completar compassos. El que he fet ha sigut que han de completar compassos de 2, de 3 i de 4 i serà de forma manipulativa. És a dir, el compàs de 2 he tingut en compte que el tamany màxim són 2 centímetres. He fet els rectangles un poquet més grans per a que se vega bé que està ple. En el de 3 igual, he seguit que he vist que són 3 centímetres i el de 4, 4 centímetres, d'acord? Llavors tenim la fitxa aquesta i només hem de dir utilitza els reglets per a completar els compassos. Llavors el xiquet o la xiqueta anirà provant, per exemple, compàs de 4. Vaig a veure si me cap esta, que és una redona i és el número 4, té 4 temps. Ostres, se me'n passa, se me n'ix, no cap. Vale. Vaig a provar amb una negra. Ah, mira, em queda un poquet d'espai. Vaig a provar amb una altra negra. I veiem que està complet. Ara, per exemple, vaig a provar en la roja, que són 2. Perquè he vist que 1 i 1 són 2. Anda! Vale, en un compàs de 2 poden cabre 2 negres o una blanca. I si provem un silenci i una negra? Ostres, doncs també és possible. D'acord, anem al compàs de 3. A veure, vaig a provar amb una blanca. Ostres, em queda un espai. A veure com puc completar-lo. Una blanca i una negra. I ahí ja podem fer totes les combinacions que vulguem. Silenci. Veieu? Caben 3 d'un temps. I si anem més enllà, en la blanca en puntet, veiem que completa tot el compàs amb una figura. I així el mateix, podem fer moltes combinacions. I veiem que és molt divertit completar compassos i s'entén d'una forma més manipulativa, sobretot per als xiquets que no acaben d'entendre que al cap i a la fi són sumes. Sumem els compassos. I això, i després he fet així com una espècie d'apartat que és experimenta amb reglets. Experimenta amb reglets, crea tu els teus propis compàs. Pues un compàs de 6 temps. Un compàs de 7 temps. I així està com aprendre a completar compassos de forma manipulativa amb els reglets. No hi ha moltíssimes combinacions, però crec que n'hi ha xiquets i xiquetes que sí que els fa falta manipular i entendre amb les mans en què consisteix al cap i a la fi completar compassos. I això és tot. Espero que vos hagi agradat aquesta idea i si la utilitzeu en classe m'agradaria molt saber-ho i que m'etiquetareu en Instagram. És una tonteria, al cap i a la fi, ho teniu en Abacus, 7 euros. O en Amazon estan les caixes grans, que són un poquet més cares, però si veieu que vos pot anar bé per a classe de música, estupendo. I res, això, vos espero en el pròxim vídeo, espero que vos hagi agradat. Deixeu els vostres comentaris si teniu una altra forma d'utilitzar els reglets en la música. No oblideu fer clic en m'agrada, subscriure-vos i també podeu seguir-me en les xarxes socials com Twitter i Instagram. Ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu, patapums!